Us presento el defensor de les causes justes, el lluitador contra les injustícies socials. Les seves arrels i orígens de Cornellà els porta al seu ADN i en fan d'ell un esperit incorruptible. Marca empremta allà on va. I avui, tot el camp de Tarragona estem orgullosos de tenir entre les nostres files un company que no s'arronsa en defensar. No s'arronsa en defensar, en plantar cara als lleons de Madrid i així poder recuperar la memòria històrica del nostre poble. Amb tots vosaltres, el gran Joan Tarragona. Bona tarda i salut a totes i a tots. Aquests companys del partit que van morir afusellats pel feixisme són els nostres sants. Perquè nosaltres, els republicans, que som gent laica i laicista, però molt respectuosos amb tots els pensaments, perquè per damunt de tot el que fem és posar per damunt i per davant de tot la llibertat de consciència, també diem, sense cap complex, que són els nostres sants. Són les persones sobre les quals hem edificat un full de ruta de quelcom molt abstracte, que no es toca, que no es percep materialment, però que existeix. És el que hem anomenat els ideals. De fet, els nostres avis feien servir aquesta expressió. És un home, és una dona d'idees. Segur que heu sentit aquesta expressió. Vol dir que nosaltres, el que sabem, estem convençuts que el millor homenatge que podem fer-los és guanyar. Guanyar. Perquè un partit polític o uns partits polítics d'esquerra tampoc no som una ONG. El que volem és guanyar. El que volem és que el poble assoleixi la victòria. I nosaltres, d'aquesta victòria, en diem república. Una república per poder fer una societat diferent, en la qual tots els homes i totes les dones tinguin les mateixes possibilitats efectives de ser feliç. Volem una societat radicalment diferent, en la qual els homes i les dones puguin aspirar, repeteixo, no me'n canso de dir-m'ho i de dir-li als meus fills, aspirar a ser feliços. I per poder ser feliços hem d'aconseguir socialitzar la riquesa. Dit en altres paraules, repartir els beneficis. De la mateixa manera que moltes vegades massa ens toca només a uns quants menjar-nos les pèrdues, el que volem és tenir un instrument que ens permeti que quan hi hagi beneficis, aquests arribin a tothom. I d'això se'n diu república. És a dir, un estat que garanteixi que més enllà dels drets socials reconeguts puguem viure en una democràcia de qualitat. Els meus pares van patir molt durant la dictadura, molt. Com molts de vosaltres, voleu més patiment que perdre el pare o l'avi afusellat? De fet,
els nostres pares van patir tant que el sol fet de poder anar a votar ara i en els darrers 35 anys ja era el cel. Això vol dir que tal vegada la nostra societat, tal vegada, ha estat poc ambiciosa en els darrers 30 anys. Fins i tot hem estat una mica masells, perquè ens han encolomat una democràcia de poca qualitat, una democràcia low cost. Però com que veníem del feixisme, com que veníem de 40 anys de dictadura, tal vegada, a mi la meva mare m'ho ha reconegut, Joan, jo sé que aquesta democràcia té molts dèficits. Voleu més dèficits? Que no hagin estat capaços ni tan sols de demanar perdó pels afusellaments. Voleu més democràcia barata que el rei d'Espanya, que va jugar els principis fundamentals de Movimiento, raó per la qual després no va poder jurar la Constitució espanyola, perquè un rei cristià no pot jurar dues coses diferents. I ja havia jurat els principis fundamentals del Movimiento. Voleu una democràcia més barata que després de 35 anys no han estat capaços ni tan sols de demanar perdó pels afusellaments? Ni tan sols han estat capaços d'anul·lar les sentències dels tribunals militars? Totes les democràcies que van tenir la desgràcia de patir passats feixistes o totalitaris, totes les democràcies han fet els deures. Totes. En algunes ha costat més, en altres ha costat menys. El senyor Helmut Kohl, de dretes, un home de dretes, l'any 1998, pots dir, home, una mica tard, l'any 1998 va anul·lar totes les sentències de tots els tribunals nazis. Des de l'any 33, els italians ho han fet. Ho van fer-ho a les primeries dels anys 50. A Sud-àfrica es van fer les comissions de la veritat. Totes les repúbliques sud-americanes, en les quals durant anys va haver-hi dictadures militars, totes han reparat les víctimes. Només hi ha un cas singular, el cas espanyol. La democràcia espanyola és l'única democràcia que no ha fet els deures. Però no solament que no els ha fet, sinó que no pensa fer-los. Fins i tot arreu del món es coneix com el model espanyol d'impunitat. No s'ha fet res. I l'any 2004, quan els republicans vam arribar al Parlament espanyol i vam donar el vot d'investidura al senyor Zapatero, li vam dir, et donem el vot d'investidura a canvi que anul·lis les sentències que van portar a milers de persones i al capdavant el president del país, les anul·lis i que l'Estat demani perdó, que és el que han fet totes les democràcies. I el senyor Zapatero va dir, ho faré. I al cap de 15 dies
al cap de 15 dies, la vicepresidenta del govern, un 15 d'octubre, a Montjuïc, va dir allò que ha dit el Parlament espanyol a instàncies dels republicans catalans, ho farem. Som l'any 2014 i no ho han fet. I no solament no ho han fet, sinó que no pensen fer. Vull dir-vos que vivim en una democràcia molt deficitària. Fins i tot som esclaus d'una llei del 15 d'octubre de l'any 1977, la famosa llei d'amnistia, que fixeu-vos si és absurda, que són els botxins els qui perdonen les víctimes. Vull dir-vos que aquest acte que fem avui aquí, tots els que farem i els que hem fet des de fa molts anys, és allò que havíem de fer i que si no haguéssim fet, ara no seríem on som. En la futura Constitució republicana de la República Catalana hi haurà, sens dubte, que ningú no ho dubti, hi haurà una part molt important destinada a fer justícia les víctimes del feixisme. No solament això, sinó que a més, Catalunya serà l'espai, el lloc, el país on podran anar a raure totes les víctimes d'altres països a les quals no s'hagi fet justícia. Vol dir que Catalunya es convertirà, perquè som el que som ara i perquè tenim la ferida oberta, Catalunya es convertirà en un país actiu respecte a un ideal republicà, que és l'ideal de la justícia universal. És a dir, que qualsevol botxí, qualsevol dictador, qualsevol militar, qualsevol persona que vulneri els drets humans, ha de saber que vagi a on vagi, passi el temps que passi, tard o d'hora, acabarà davant d'un tribunal. Perquè ens hi juguem, el futur democràtic dels nostres fills. No podem acceptar allò que està passant en aquests moments. Que hagin d'anar a Argentina. Hagin d'anar a Argentina presentar una demanda, presentar una causa per tal que es pugui fer justícia a les nostres víctimes perquè l'estat espanyol ens ho nega. Demostra, repeteixo, fins a quin punt aquesta democràcia no dona resposta a alguns valors que haurien de ser universals. I els temps són difícils. Crèiem enterrats 7 metres sota terra des de Nuremberg. Repeteixo, des de Nuremberg crèiem que estaven enterrats 7 metres sota terra les idees que van portar els nostres avis a la mort. I desgraciadament aquestes idees
el feixisme, el racisme, la xenofòbia, el totalitarisme, aquestes idees estan reviscolant. I estan reviscolant en el cor d'Europa. Vol dir que si no vigilem, els nostres fills patiran. I si ens poguessin escoltar, què ens dirien? Vigileu! La bèstia està viva. A Europa, en societats democràtiques més avançades que no pas la nostra, en aquests moments ja hi ha partits polítics feixistes que estan conformant majories parlamentàries. I és molt preocupant. De fet, si ens ho haguessin dit fa 10 anys, no ens ho haguessin cregut. Si ens haguessin dit que Holanda passaria el que està passant i que Hongria estaria passant el que està passant, per no allargar-me perquè l'escandall fa por, si ens ho haguessin dit fa 10 anys, no ens ho haguessin cregut. En conseqüència, la pregunta és, i on serem d'aquí a 10 anys, si no ho aturem? Vol dir que els valors republicans de la fraternitat, la solidaritat, són, en aquests moments, d'una urgència absoluta, categòrica, total. De fet, estem en guerra. Estem en guerra i ens l'estan guanyant. Cada vegada més intenten fer arrelar en tots nosaltres el desconcert, el neguit i la por. I no hi ha res pitjor per a la democràcia que una persona atemorida, captiva de les pors. I fixeu-vos, no voldria caure en una visió apocalíptica. De fet, a Catalunya estem en un moment extraordinari per fer un gran pas endavant. Però siguem sincers. Fa 10 anys no ens haguéssim pensat pas que tindríem amenaçat el sistema públic de pensions. Estàvem convençuts que els nostres fills viurien una miqueta millor que no pas nosaltres. Jo n'estava convençut. De fet, el meu pare estava orgullós que, sent fill d'un paleta, jo hagués pogut anar a la universitat. Tots estàvem convençuts que els nostres fills viurien millor. I l'orgull dels nostres pares era: he treballat molt i hem deixat la pell, però veig que la família ha tirat endavant. Tot això, que n'estàvem, potser tal vegada, n'estàvem convençuts que no es trencaria, tot això en aquests moments està en escac. I de vegades penses, hi ha possibilitat que sigui escac i mat? Perquè si fa només 5 anys dèiem que seria una pena extraordinària que els nostres fills només poguessin guanyar 1.000 euros, i ho dèiem tranquil·lament, i dèiem, no pot ser que els joves catalans hagin de guanyar 1.000 euros, no podem condemnar-los a guanyar 1.000 euros. Han passat 5 anys, i ara els nostres fills no tenen feina, i quan trobes algun pare que et diu el meu fill guanya 1.000 euros, penses, quina enveja em fas. Doncs si fa 5 anys creiem que podríem anar treballant i que el treball, pel sol fet de treballar, podies anar progressant, i ara veiem que treballar significa només poder tenir la nevera mig plena, és a dir, treballar per aspirar a ser pobre. Si creiem que les pensions estaven garantides
que teníem una sanitat d'excel·lència, i si algú tenia una malaltia greu, si algú tenia una malaltia greu, estava més amoïnat per saber si en l'àmbit concret de la seva malaltia la ciència havia avançat prou que no pas amb la butxaca, si estàvem orgullosos del sistema públic educatiu, si creiem que es repartia una mica la riquesa, una mica, perquè l'any 2004, quan encara no parlàvem de crisi, Càritas ja deia, Càritas ja avisava, eh? I Càritas deia, un 18% dels catalans viuen en el llindar de la pobresa. Càritas l'any 2004 ja avisava. I no es parlava de crisi. I en canvi ara tenim un país que se'ns està esfilagarçant. I quan el país pateix, quan tots patim, quan el país se'ns està dualitzant, i això ens fa esborronar, per això tenim pressa, i tots els sociòlegs ens diuen, tots, eh? Tant se val que siguin d'un partit o d'un altre, d'una universitat d'aquí o d'allà, tots diuen, compte, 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 que el país s'està dualitzant, que hi ha un 50% dels catalans que encara tenen la sort d'anar dalt del tren. Però anar dalt del tren què vol dir? Vol dir tenir feina, eh? Una feina normalment precària, mal pagada. I tothom l'ha temorit. No fos cas que perdés la feina, que és molt fàcil perdre-la, perquè les lleis laborals permeten despatxar sense cap problema, i si perds la feina, caus del tren. I si caus del tren, què? Et converteixes en part de l'altre 50% de catalans, que només veuen passar el tren, i cada vegada el veuen passar més de pressa. I com que ens estan desballestant l'estat del benestar, ni tan sols ningú t'ajuda a enfilar-s'hi. De manera que una democràcia de poca qualitat i un país que se'ns està fonent. I ni tan sols tenen la dignitat, ni tan sols tenen la dignitat de tancar les ferides. Reclamem justícia, reclamem que l'estat espanyol faci allò que han fet totes les democràcies, però com que no ho faran, perquè no ho faran, perquè a més no se n'estan de dir-ho que no pensen fer-ho, només queda una possibilitat. Si voleu, una i mitja. Que hi hagi algun estat, alguna democràcia, que des de fora ens ajudi. Per això hem dipositat tantes esperances en la República d'Argentina, perquè els argentins han patit molt, molt han patit els argentins. I els argentins, finalment, perquè han estat molt perseverants, perquè els primers governs argentins després de la dictadura tampoc no volien jutjar els botxins ni reparar les víctimes, però la societat argentina ha perseverat i ara en aquests moments s'estan jutjant els militars que van vulnerar els drets humans durant la dictadura argentina. I com que els argentins són molt sensibles, com que s'han guanyat aquesta dignitat, ara tal vegada ens ajudaran. De fet, el dia 14 d'abril, dimarts vinent, ja anunciarem que hem presentat davant de la magistrada Maria Servini, que és la magistrada de Buenos Aires, que ha acceptat la causa d'Esquerra Republicana pel que fa al president Lluís Companys, ja li hem demanat, de fet, simbòlicament el nostre advocat de Buenos Aires ho farà el 14 d'abril, dilluns vinent,
hem entrat. Entrarem. La demanda que la magistrada vingui a Barcelona, ja vingui a Barcelona, a començar la presa de testimonis. I dos, el segon document a la magistrada que reclami a l'administració espanyola, a l'administració francesa i a l'administració alemanya tota la documentació relacionada amb en Lluís Companys. Però, com sabeu, Lluís Companys va ser lliurat també per la Gestapo amb el vistiplau de l'administració francesa. Vol dir que dipositem bona part de les nostres esperances en la República d'Argentina, sabent que tal vegada no ens en sortirem massa, perquè en definitiva no ens hem d'enganyar. Els estats tenen molts interessos recíprocs. Vol dir que en aquests moments l'administració espanyola està posant tots els inconvenients perquè la causa argentina no avanci. Per exemple, l'Audiència Nacional fa pocs dies va negar extradir a un torturador amb muñeques i ahir mateix, a Madrid, va haver-hi el judici per tal d'extraditar, tal com demana la justícia argentina, el famós torturador Conesa, àlies Billy el Niño. Una persona que va estar torturant fins que es va jubilar. Per quina raó el govern espanyol en aquests moments no accepta res i prefereix quedar davant del món com un territori refugi de torturadors? Ells saben que això no ajuda a enfortir la marca Espanya, perquè que s'associï Espanya a impunitat i a refugi de torturadors, que sigui l'única democràcia on passi això, ells saben que això no ajuda la marca Espanya, però ho prefereixen. I sabeu per què ho prefereixen? Perquè com que no han fet res, saben que per poc que facin, encara que el foradet fos molt petit, per ahir entraria tot. Una vegada un ministre em va dir: si pudiéramos anular la sentencia de Lluís Companys y solo la de Lluís Companys, lo haríamos. Però què passa con les altres? Efectivament. O és que el president Companys és més que un rabassaire del Penedès o un jornaler andalús afusellat? Per això els alemanys van fer el que van fer, una llei per anul·lar totes les sentències. Vol dir que l'administració espanyola està tancada en banda, no pensen fer res, prefereixen passar davant de les noves generacions, passar com a una democràcia de molt poca qualitat, però tard o d'hora això rebentarà. I quan rebenta, doncs mireu, això s'acabarà quan siguem com els altres, quan siguem normals, és a dir, quan tinguem un estat. Quan tinguem un estat, quan hagin proclamat la república, la primera cosa que farem, n'estic convençut, de fet, és el compromís que hem adquirit amb les persones que ens han de revenja. És evident que de botxins ja no en queden. Estem intentant extradir a un membre de la SS, a un, amb 98 anys. Us creieu que algú li vol mal a una persona de 98 anys? No.
Es tracta de que quedi clar davant de la història que ningú pot escapolir-se de la justícia universal. Perquè és l'única garantia, i ja en parlarem si n'hi haurà prou, l'única garantia que no torni a passar mai més el que van passar els nostres avis, fossin d'una banda o d'una altra. Jutjarem en absència, rescabalarem i repararem la memòria de les víctimes i, a més, el més important, que en el procés constituent hem de convertir i hem de fer que la nostra Constitució en els propers 20, 30, 40 anys sigui motiu d'orgull per a nosaltres i els nostres fills, perquè sigui una Constitució admirada per totes les societats que necessitin d'un estat per tal de fer reeixir la justícia universal. Aquest és el millor homenatge. De fet, és l'homenatge, perquè si no hi hagués compromís de present i de futur, ara estaríem fent trampes, estaríem fent un exercici només, o bé acadèmic, universitari, o només sentimental. I els nostres avis, la nostra gent, l'estimem tant, que no cal fer exercicis sentimentals hipòcrites. Perquè fins i tot de vegades deixar anar llàgrimes és poc compromís. Deixar anar llàgrimes, però si no hi ha un compromís de present i de futur, no sé ben bé si és massa honest. El compromís és que els nostres fills siguin dignes de nosaltres com nosaltres som dignes d'ells. Si de nosaltres els nostres fills d'aquí uns anys no diuen el mateix que nosaltres diem d'ells, és que no ho hem fet bé. De manera que, al marge dels pensaments distints i diferents de les persones que siguem aquí, del que es tracta és de fer un país diferent, en el qual els valors republicans siguin el nord del nostre comportament, la guia, d'entre els quals la fraternitat és fonamental, la solidaritat i la llibertat. I acabo amb una cosa. No us amago que tenim molta pressa. Tenim molta pressa. I tenim un somni, que és convertir el 9 de novembre en el 14 d'abril dels nostres anys. Gràcies.